Molt bones tardes. Només us volia fer una petita explicació i compartir un secret. Suposo que ja el sabreu, però pels que no ho sapigueu, a mi em funciona molt bé. Com tractar la fascitis plantar o les molèsties que pugueu tenir una mica a la planta del peu després d'anar amb bici, de córrer. A mi m'ho van ensenyar, jo ho faig un cop cada 2 setmanes o quan me fa mal i funciona molt bé. Ara us aniré contant pas per pas. És super senzill i només necessiteu un bastó de fusta. Contra més prim sigui, més mal us pot fer. Però us ho recomano, és un minutet per cada... Bueno, ja veureu, l'exercici és un minut, 2 minuts totals. I és super fàcil. Ara us ho explico.